Gràcies per vindre. Avui anem a celebrar el 93 aniversari de la proclamació de la Segona República Espanyola, pel que va significar de canvi, de democràcia i de justícia social. Així a la plaça Maria Cambrils, un referent del feminisme no només al País Valencià, sinó a tot l'estat espanyol. Recordem que feminisme socialista, el pròleg el va fer Clara Campoamor. Recordem-ho. Per a Maria Cambrils, feminisme socialista va ser un al·legat contra la injustícia, l'opressió, el matrimoni indissoluble i les violències amb les afeccions del cor. En aquesta època es deia així, no? En la seva obra va qüestionar l'opressió que l'Església exercia sobre les dones, la necessitat que les dones participaren en les decisions i dels espais del moviment obrer, va qüestionar que els seus companys no s'havien preocupat ni per la igualtat ni per la consecució del sufragi femení, ni tampoc per la formació i instrucció de les seues companyes sentimentals i filles. Va parlar d'educació igualitària, de millores en les condicions laborals de les dones i del divorci. Va parlar també de l'antifeminisme disfressat i es va preocupar per la situació de les dones en altres parts del món. Maria Cambrils en aquell temps va ser una pionera per la seva capacitat analítica amb perspectiva de gènere i consciència de classe. Passem ara la paraula a Carmina de Dones Cabal. Moltes gràcies, Carmina. Gràcies a tu, Elba. Bon dia a tots i a totes. Aprofitant que estem així a la plaça Maria Cambrils, nosaltres des de Dones Cabal volem recordar a les dones rapades. Les dones rapades també no poden caure en l'oblit. De fet, s'ha fet un documental, el vam estrenar a Pego, d'unes xiques que estan recollint per tota Espanya totes les dones que van ser rapades, els familiars que volen donar el seu testimoni. Així Pego van vindre, van gravar a Tere, que sa mare va ser rapat, van gravar a mon pare, que sa mare, o sigui, a ma abuela va ser rapat, van gravar a diverses dones, a Gabriel, també a l'abuela de Pepa, i bueno, que és una feina que estan fent aquestes xiques es diuen Acta al Quadrat, és una feina que estan fent aquestes xiques a lo llarg de tota Espanya per a recollir tot això que sempre han sigut les grans oblidades. És de veres que les dones han estat sempre darrere, les que han patit molt perquè els homes estan al front o després estan tancats. Han tingut que criar els xiquets, a part de que han sigut senyalades, han tingut que criar els xiquets i han tingut que tirar avant a la seva família a soletes, i això no ho podem oblidar. En la memòria històrica tampoc pot estar oblidat, que elles tenen que estar reconegudes. Les xiques en van enviar estan fent més, elles el que es dediquen, és que ara, clar, en el canvi de govern han caigut un poc en desgràcia, sobretot, no? Entonces, clar, elles estan apoyant molt el govern d'Espanya i elles estan fent per tot el territori espanyol, a cada zona, la seva petita el seu petit homenatge a totes les que van ser en el seu territori rapades. O sigui, que si venen a aquesta zona estan les de per ací, a les zones que vagin. És un treball de camp espectacular que estan elles fent-les i elles al port... És que m'agrada que sapigueu la història per la feina que estan fent les xiques. Elles al port de Sagunt el que van fer va ser fer una rèplica de lo que va passar. I ella i la germana, que són les xiques que estan portant al cap, es van arrapar elles. O sigui, que van reproduir tot el que va passar en aquest moment. Va ser... Elles ho trauen un poquet quan fan el seu documental, ho trauen una miqueta el seu, el que van fer elles, per introduir-ho, i després, jo no sé si ho heu vist, si Pego ho han fet, però podem tornar-ho a fer. El cabell. En quant a la granada col·lectiva que farem,
heu de pensar que tots anem a posar-se en la pell d'aquestes dones, que ens van veure a soles, ridiculitzades i represaliades. Junts anem a granar simbòlicament aquesta acció vexatòria. Recordem que no sols ells han sigut afectades, encara que han sigut les víctimes directes, sinó que diverses generacions de dones han patit la repressió derivada d'aquelles accions. No ve nada. Vale, pues hem vingut així a fer un homenatge a aquestes 5 persones de Pego que també van patir, perquè allò era un camp de concentració de treball, no era d'aniquilació, que van estar patint fins que van morir. I s'ofereixen això i més. I també volia fer un poc d'homenatge als xicons d'estos de Pego que estan encausats, que també tenim que ajudar-los a lo que faci falta. Això era. El 14 d'abril 2024. Pensareu que no és el nostre lloc. Evidentment, ara som un pegat. Aquest monument és un símbol feixista i cal dir-ho. I cal no oblidar-ho. No citarem les lleis que diuen que aquest monument no hauria d'estar en peu. Així ara hi ha membres dels partits polítics de Pego que també han governat la Generalitat i han votat les lleis de memòria que estan vigents. I per què no hauria d'estar així? Per la mateixa raó que es va erigir. És un símbol de la venjança, de la repressió, un premi per als qui, amb canons i fusells, i no amb la raó, van destruir una democràcia, una societat i moltes famílies i vides. És un monument perquè els i les vençudes no oblidem. Per al feixisme, les persones vençudes han de recordar que ho són i reviure la por i la derrota. I no s'hi val resignificar-lo com a un monument religiós. És un monument de propaganda feixista, basat en el mite de la croada. Simple propaganda. L'excusa de la religió és només una excusa. Molta gent era catòlica practicant en temps de la República. Molta gent catòlica va ser executada o reprimida. El nacionalcatolicisme no és més que una excusa superficial per a la repressió. Camuflar el feixisme darrere la religió diu molt poc de conceptes com el perdó o la caritat. La propaganda franquista va basar el seu missatge en la presència permanent en tots els espais públics i de la vida quotidiana dels seus símbols, per a fer patent el poder que tenia sobre la vida i la mort, sobre el treball o l'economia, colonitzant la vida de les persones. Som conscients del temps que vivim i que s'està blanquejant, l'herència incòmoda del franquisme. Per això fem aquesta declaració.
No som les primeres i cal recordar que no s'ha fet res. Aquest monument és una herència incòmoda i cal que, decididament, tota persona que s'estime la democràcia, la llibertat, la pau, la justícia social, la cultura en majúscules, no pot considerar viable mantindre monuments que signifiquen el que significa això sense pal·liatius. Diuen que ara ens proposen, des de la majoria de les Corts Valencianes, una llei de concòrdia, una paraula molt bonica, però que en el seu projecte és una arma contra la memòria i un emblanquinat del feixisme i un embolicar la història amb fal·làcies, demagògia i mentides. Demanem que aquest espai s'enderroque i es cree un espai obert, festiu i de cultura per al poble de Pego, on ningú alça el cap i veja el que hi ha ara, un monument d'enaltiment al feixisme, un monument que, amb violència sobre les lleis i les vides, recorda la por de les vençudes i la venjança dels vencedors. Associació per la Memòria Històrica de Pego, Maria Dolors. Ara en el cas, Joan Femenia ens llegirà una poesia d'Estellers molt acord del dia d'avui. Crit i nit. Les famílies de dol per a tota la vida. La guerra, la postguerra. Recorde aquella mare que no li volien dir que el seu fill havia mort en el front de Terol. Simplement li digueren, ha desaparegut. I va passar la guerra esperant el seu fill. I va acabar la guerra i esperava el seu fill. I va parar taula. I va posar també llençols nous en el llit. I esperava a la porta. No ha sabut res del seu fill. Morir? No s'ha sabut. Sols desaparegut. Es va tancar en casa amb pany i clau. Recordo els seus crits. Els veïns tocaven a la porta i no obria la porta. On estava el seu fill? Si fou mort, on fou mort? Ai, coses de la guerra. Qui va saber això? Les famílies de dol per a tota la vida, la guerra, la postguerra. Échame una pompa al objetivo.
manifest, voldríem dedicar unes sentides paraules en memòria del nostre company i amic Toni Ribera Sendra, una persona imprescindible en la història de l'activisme sindical, polític, social i cultural del nostre poble, mort el passat mes de novembre. Toni era poc amant de postureos convencionals i de ridiculeses protocolàries. Era un home d'acció directa que sempre sabia estar en el lloc més necessari, unes vegades en primera línia de batalla i altres des de la rereguarda. Era un lluitador insubornable, però amb una capacitat conciliadora admirable. El so del silenci era el títol de l'últim programa que va fer Toni a Radio Pego. Un títol encertadíssim si tenim en compte que Toni Ribera era això, una veu que sonava en el silenci, sobretot quan aquest silenci era poregós, conformista o desanimat. Per sempre més, Toni Ribera, la teua amistat i la teua capacitat de lluita seran sempre un referent entranyable i positiu per a nosaltres. Gràcies, per tant, amic. Difícil, ja sabeu, qui governa la Generalitat Valenciana, PP Vox. Recordem la ultradreta, els feixistes, clarament. Anem a recordar la primera llei de memòria democràtica que va vindre amb Zapatero en el 2007. Després recordem quan va vindre la democràcia i la primera llei en el 2007. La de l'estat espanyol ara és d'octubre del 2022, però així, amb el pacte PP-Vox, després de les eleccions del passat mes de maig, en el document de 50 punts signat per ambdós partits, en el segon apartat ja, en el segon, ja es va referir de manera clara a la derogació directa de la llei de memòria del Botànic. Però nosaltres, les associacions memorialistes de tot el País Valencià i de tot l'estat espanyol també, diguem alt i clar que no anem a donar un pas enrere. No pot haver democràcia sense memòria democràtica i drets humans. No es pot parlar de concòrdia sense veritat, justícia i reparació per a les víctimes de la guerra, la dictadura i la transició, que encara més de 80 anys després continuem reclamant. En conseqüència, lluitem i lluitarem en defensa de la nostra llei de memòria 14/2017, que és la llei del Botànic. Sense justícia no pot haver cap reconciliació ni tancar-se cap ferida. Demanem la derogació de la llei d'amnistia de 1977, considerada de punt i final, que va donar en la pràctica l'emparament a crims de lesa humanitat que no tenen prescripció, hagi passat el temps que hagi passat, amb la responsabilitat penal i patrimonial del victimari i de l'Estat. Així mateix, la nul·litat efectiva de tots els judicis del franquisme. Segons llei de l'Estat espanyol 20/2022 del 19 d'octubre d'ofici. Ni un pas enrere en el compliment integral de tots els treballs ja contractats a Castelló i València per a la localització, exhumació, estudi i identificació de totes les fosses de la guerra i del franquisme d'ofici, d'acord amb les recomanacions del Consell de Drets Humans de l'Assemblea General de Nacions Unides, i una nova contractació pública d'aquests treballs en el cas del cementeri d'Alacant. Recordem que en el cementeri de Pego també estava la prospecció feta de les dues fosses comunes que n'hi ha. La fi de les obres dels memorials de Castelló i Paterna, així com el disseny i construcció del memorial d'Alacant i d'altres indrets del nostre país, com a llocs de memòria i testimoni del que no pot tornar a passar mai. En el cas de Paterna, a més, reclamem la creació d'un centre d'interpretació i la restauració i protecció del paredor com a espai de memòria i de totes les fosses exhumades. La creació d'un arxiu central de memòria democràtica del País Valencià públic i gestionat públicament, que recupere, catalogue i digitalitze els fons documentals i audiovisuals i tota la documentació dispersa en altres arxius nacionals i internacionals, com en el cas dels camps de concentració i extermini alemanys, i la creació definitiva del banc públic d'ADN,
que arribi a ser estatal per la magnitud de les desaparicions i el territori on poden estar localitzades les fosses, que tinga un finançament que permeta l'agilitat de les identificacions tenint en compte el temps que ha passat i la situació actual de les famílies. Continuarem lluitant perquè la matèria de memòria democràtica i drets humans continue i amplie la seva inclusió en el currículum d'educació secundària obligatòria, del batxillerat, cicles formatius i d'educació permanent de persones adultes, així com en els plans de formació del professorat i els estudis universitaris. El coneixement és una eina essencial per avançar en democràcia. Fer valdre el paper protagonista que van tindre les dones en la Segona República, la seva implicació en aturar l'avanç del feixisme, en el front de guerra i el treball de logística en rereguarda. Denunciar la venjança programada i sistemàtica que van patir pel fet de ser dones i reclamar l'aprovació de la llei estatal de nadons robats per a la recerca de les criatures furtades i adoptades de manera irregular fins al principi de la dècada dels anys 90. Participar de forma activa en la transmissió dels valors i principis de la Segona República, de la transformació política en democràcia, de llibertats, avanços socials, laborals, educatius i d'igualtat entre dones i homes, juntament amb la separació Església-Estat i l'educació laica. I per últim, ni un pas enrere en denunciar la criminalització del moviment antifeixista. Tenim així els encausats de pego. I donar suport a totes les persones immerses en processos judicials que tenen com a objectiu minar i parar el moviment de resistència als atacs feixistes organitzats, que malgrat les lleis de memòria democràtica encara es donen amb total impunitat. Gràcies. Yo Joaquín Salas Sastre. Contar-vos lo que ma mare mos va contar sobre son pare Joaquín Salas. Eren una família de pego feliç com tantes altres, jovens i empresaris. I ella ama de casa. Tenien dos xiquets, Rosita i Joaquín. Republicans, doncs no tenia sentit. Quan està allà al cap d'estat, sobretot en Madrid, el meu abuelo acollix a dos germans, xic i xica, per ajudar-los, ja que allí la situació estava molt perillosa. Els germans van vindre a viure en la nostra família, fins que el nostre abuelo el detenien, el van detindre, a la vora del vestit. Ma mare va quedar tan traumatitzada que molts anys després us ho va contar. Mentrestant, els fascistes del poble van expropiar a la nostra família de lo que tenien, casa, negoci, i la nostra abuela es troba amb dos xiquets menuts sense res. Van tindre que demanar ajuda, que molts li van donar però altres no. Al nostre abuelo el maten en Dénia, segons l'acta de defunció, en el 1941. Està enterrat en Verger junt amb altres jovens republicans. Perquè sabem que entre tots no estem totes. I és superimportant perquè les dones abans i ara han tingut un paper en el que acabes d'anomenar. Pues a mi m'agradaria que se complementara. No sé si és molt difícil perquè además està borrant-se la bandera, no sé si se pot refer o posar tot i arriba totes, no sé. És molt simbòlic, però... Ahí està difícil perquè les lletres estan calades en la mateixa placa. Però no se podria fer una placa en totes? Sí, es podria. Es podria. Gràcies. Poquet a poquet ho farem. A veure si per l'any que ve. La tinguem directe. Siguem atents i atentes, perquè som la de prima. Això va en sèrio. Nosaltres ens costa anys i anys i anys i anys recuperar-ho tot. Ells no. Van entrar a maig. Encara no fa un any. Ja tenen la llei canviada. No com a Tila. I així acabarem els 4 anys
I no sé, igual això, no sé, així no, perquè manem. A Paterna ja volen llevar el paredó. És un camí, jo no sé si una a Paterna, jo vaig anar l'altre dia, no havia anat. Em va impressionar molt. Es diu el Camino de la Muerte. És el camí que portaven des del paredón on es posallaven en carretes als morts a les fosses, al cementeri. Deixaven rajos de sang i això és el que feien, tots emmuntonats en carros cap allí. Allí estan els màrgens del paredón. El paredón era més gran, queda un tros. Els màrgens han anat, ja en l'altra època que m'anaven, ja han anat a veure de quina manera es anaven tapant-se en el pas del temps. Vam arribar nosaltres, però no hem sigut capaços de destapar-ho. Ara només queda un trosset. Aquest trosset, quan ens encantarem, estarà tapat. Juguem en l'avantatge que Paterna no és d'ells, igual que Pego o altres pobles, que ho cuidarem, però tot el demés que ja ho han agarrat, ells no separen en un any, un altre any, i vinga la llei. Què ens ha costat la llei de memòria democràtica? El que no està escrit. I reconèixer, posar este monolit, les fosses. N'hi ha fosses per descobrir a Paterna, però per un tubo, que les havíem pogut descobrir ja, que ja fa molts anys que hem estat, i encara estan per descobrir. I ells l'únic que pretenen és ara tapar-ho tot. I ho faran. Ho faran si nosaltres no ens empenyem en què no es passa. Tenim que posar tot l'empenyo que puguem i més. Siga al carrer i siga en siga. De moment, Carmina, les fosses que estan a Ulls de Gandia s'han parat. S'han parat, sí, ho sé. Entonces a Paterna continuen perquè ells van exhumar a un país d'oliva que estava dient ells i continua encara. De moment està allà. L'únic que han parat és a Gandia perquè algun més problemes estan després les fosses baix dels mitjos i no es pot tocar. En el cas meu, que és a Sueca, on està el meu avi, s'ha pogut exhumar a 54 veïns d'oliva, més tots els de Sueca, n'hi havia 100 i pico. I vull dir que si estem nosaltres, així està la força. Nosaltres tenim que estar lluitant. Tenim que estar i no tenim perquè ells sabeu que com nosaltres entrar s'ho fan. S'ho deixen tot i fan això el primer. Nosaltres sempre ho hem deixat molt. La guerra es va morir el 33, però el van matar, també. Perquè el van matar a palisses. I jo he vingut, des que tinc coneixement, a portar un ram de flors, un ram de clavells a Montiel. La mare dia que avui, aquest dia, venia al cementeri a posar un ram de clavells. Nosaltres diem per què? Perquè això tot tio ho volia i quan li agradava, volia la República, nosaltres venim tots els anys. Veníem nosaltres i tots diem, mira, ja posa pura el ram de clavells, el germà. Sabeu? I jo a ma casa no he tingut mai por ningú.